Faig un esforç i trobo els teus pits, negant la calor inesgotable d'aquest carrer tristíssim. Conec les escales agudes i les taques infinites que donen relliu d'ombra al passeig perdut. Podria dir qualsevol cosa. Podria berenar-me els teus llavis com si fossin roselles oblidades al plat de les olives. Faig un esforç i invente el migdia. Els teus mugrons rebenten la lluna en 4 somnis. Escriu-me, amor, en la pell, amb besos, el vers secret que al teu cor s'amaga.